trobem al castell de Penyafort i avui celebrem doncs, el 27è aplec al castell, l'aplec que aquest any hem anomenat d'aromes i flors i d'herbes remeieres. Enguany celebrem l'aplec com a culminació del cicle que hem anomenat Remeiar i ha estat un cicle d'una doncs, setmana de durada dedicat a les herbes remeieres que podem trobar a les nostres contrades i a donar-li doncs, més difusió i més rellevància. No? I com a acte ja culminant de tot aquest cicle que com dèiem hem anomenat Remeiar, doncs, ens trobem en l'aplec del castell que, com deien, ja comptem amb la 27a edició d'aquesta pleca aquí dalt. Els actes que s'estan organitzant aquí són diferents tallers relacionats amb les plantes aromàtiques i plantes remeieres, plantes que s'han utilitzat a casa nostra per fer diferents remeis casolans. Un dels tallers que s'està realitzant en aquest espai l'està portant a terme a la Casa d'Oficis i el que estem realitzant és un oli de cop, que és un remei casolà que s'utilitzava antigament i que realitza amb una planta que trobem aquests dies florida als boscos, que aquesta planta és l'hipèric. Un dels altres tallers que també s'està organitzant, la gent s'està construint, podríem dir, uns amulets de la sort, amulets fets amb diferents plantes i que combinades aquestes plantes ens poden donar sort pels diners, pot tenir bona salut. I després un dels altres tallers que també s'estan realitzant està més adreçat als nens i que s'estan realitzant en un ambientador natural en què fan una bosseta d'olor amb farigol, espígol o romaní i realitzen un ambientador natural que poden utilitzar a casa nostra. Un aplec doncs, que, com a molts altres anys, doncs, compta amb la ja tradicional missa cantada, càrrec de la coral l'Amistat i el concert que fa posteriorment. També podem tenir les visites guiades per tots els espais visitables del castell. També tindrem doncs, els balls folclòrics, dels monjos i de la Ràpita i per acabar doncs, el concert vermut a càrrec del grup de grallers Salsa d'Inxa. I aquests seran tots els actes per aquest dia de l'aplec.